Catalunya, la que la fa més especial és la seva gent, els catalans i les catalanes. Amb aquesta vocació d'obrir-nos al món, d'acollir a visitant, hem sigut sempre un pont entre cultures, un espai de trobada. Això ha marcat la nostra història i avui encara marca el nostre caràcter. I això és el que ens fa segur més atractius a nivell internacional. I per tant, ho volem potenciar. Avui, fonamentalment, el que volem explicar al món és com som els catalans i les catalanes i les ganes que tenim d'acollir els visitants al nostre país. Bueno, per mi els paisatges de Catalunya treuen el millor de mi perquè són pura inspiració. Totes les pel·lícules que he fet fins ara tenen com a escenari diferents parts de Catalunya i per escriure, per inspirar-me, jo vaig a aquests llocs que són tan inspiradors i tan diferents també, no? Crec que és un privilegi. Tots i cada un de vosaltres treballeu perquè tinguem un país excel·lent i sobretot per tenir aquelles infraestructures que puguin acompanyar el turista quan ve, però també som residents de casa nostra. Per nosaltres és molt important la comunitat, deixar el país tant o millor com l'hem visitat. Jo en tres paraules definiria Catalunya com a un país divers, un país amb història i un país amb moltes experiències per viure.